Bon dia, gràcies per haver vingut, gràcies per ser-hi en moments difícils com els que vivim. Des de les editorials hem de contribuir-hi publicant els millors llibres que sabem, com ara les novetats que presenta Bromera aquesta primavera. L'última novel·la de Josep Navarro Santaolalla, Something, una història d'amor adolescent protagonitzada per un gat, L'inesperat i altres relats, L'aposta pel llegat d'Isabel Clara Simó, els nous títols de l'Eclèctica, d'Erri de Luca, Joan Olivares, Jordi Colonques i Joan Canela, i El món comença, premi de novel·la Ciutat d'Alzira, amb què Maria Beloy recrea la figura de Toreschi, el creador de Mili, un dels pares de Ràdio Barcelona, i la lliga amb l'actualitat a través d'una història sobre la paternitat i la pèrdua, però també sobre l'esperança. L'esperança que ens permet començar amb ulls de criatura cada vegada més necessària en el temps que vivim.